Bé, doncs, gràcies a la família doncs, a Vilanova Chaure, doncs, avui podem doncs, fer aquesta celebració. I en aquest camp d'entrenament, doncs, el número 1 del nostre club, doncs, donar-li el nom de Tito Vilanova. El nostre Tito Vilanova i estimat, que va estar i va ser jugador del club, entrenador del club, i sobretot va ser un gran barcelonista. El millor que es pot fer quan una persona que estimes no està al teu costat, crec que és recordar-lo. I quin millor lloc que aquest per recordar-lo? Perquè aquí ell es sentia com a casa, estimava aquest camp, estimava això, estimava vindre aquí. Ell deia que era un privilegiat perquè feia el que més li agradava, que era entrenar. Entrenava el millor equip del món. Estimava molt aquests jugadors. Alguns els coneixia de quan eren petits. I bueno, crec que és la millor manera que recordar-lo aquí, en aquest camp. La família, per tant tots els mitjans de comunicació podreu captar aquestes imatges d'aquest dia que segur recordarem en un futur. I a la sortida veureu com ja a partir d'avui llueix el nom de Tito Vilanova a la façana d'aquest camp d'entrenament. Moltes gràcies a tots i fins la propera. Thank you.